sisè també, perquè a més, casualment, és la segona visita que ens fa a l'escola en menys d'un any. Me'n recordeu, al juny, que vam fer la festa, el 7 de juny, me'n recordeu molt bé. Doncs aquesta visita ja estava programada, estava preparada, perquè avui, més que res, el president ve per vosaltres. Jo, sense més paraules, que li dono la paraula al president. Bon dia. Bon dia. Doncs jo em dic Ernest Benach, soc el president del Parlament i us he vingut a explicar coses. I les coses es poden explicar de moltes maneres, no? Es poden fer servir paraules molt complexes i molt serioses, es poden fer servir paraules molt simples, es pot explicar un poc més divertit. I la veritat és que m'ha semblat que la millor manera d'explicar-vos les coses que us volia explicar era explicar-vos un conte. Us sembla un conte? Sí. Doncs molt bé. Imagineu un noi de la vostra edat. Quin curs feu? Sisè. Sisè vol dir que teniu 11. 11 anys? 10? 12? Molt bé, doncs sembla que el Pau, perquè el noi es deia Pau, tenia 12 anys. Té 12 anys. Doncs el Pau està fent els deures a casa seva i de cop i volta comença a sentir un soroll molt estrany, no? Esclata una llum molt forta, tan forta que el Pau ha de tancar els ulls, no? I quan els obre, veu que hi ha una noia que porta un llibre molt gran a la mà. La noia mira a banda i banda de l'habitació, amb cara de sorpresa, i el Pau també, clar, mirant-se'l sense saber què dir, no? La noia pregunta, en quin any soc? I el Pau li diu, doncs, 2009, el 12 de febrer, som a Tortosa, Catalunya, el planeta Terra, i la noia es posa a riure, no? Diu, tranquil, que no vinc de cap altre planeta. Jo em dic Imma, soc de Tortosa, però soc de la Tortosa del teu futur. Pau, tot incrèdul, no? A Penaganya diu, què? Què vols dir? Veuràs, li diu ella. Posa una cara molt seriosa. Sabeu quan teniu un examen? Que poseu una cara molt seriosa? Sí. Doncs la mateixa cara. Posa aquella cara molt seriosa i li diu, veuràs. Hi ha un virus que està atacant la nostra democràcia. Manipulació, desafecció i encara un parell de noms complicats que també acaben en ció ens estan amenaçant. L'antídot, l'antivirus per salvar la democràcia es diu I+P. El Pau fa cara de no entendre absolutament res, però la Imma continua parlant, no? Diu, ja t'ho explicaré més tard. Diu, ara he d'aconseguir I+P. I per fer-ho, sap aquí posa I+P. L'ensenya al Pau i li explica, I+P vol dir informar-se i participar. I li continua explicant, si les persones no fan I+P, si passen de la política, si participen sense informar-se, si no tenen criteri, és quan apareixen virus que ataquen el sistema democràtic. I quan s'instal·len aquests virus, el sistema deixa de funcionar bé com passa als ordinadors. Quan un ordinador és atacat per un virus, deixa de funcionar, ho sabeu, no? Doncs això igual. Tot comença a fer fallida, els programes polítics no responen, les persones s'enfaden, se senten enganyades, es comencen a donar les culpes els uns als altres. L'antivirus per protegir la democràcia és l'I+P. És a dir, fer que la gent s'informi i participi políticament. El Pau intenta protestar perquè ha sentit a casa dels polítics no sé quantes coses, però la Imma continua parlant, no? I li explica que la política no són uns senyors amb cara d'enfadats que sempre surten discutint per la tele i dient coses que no s'entenen. La Imma li explica que fer política pot ser moltes coses. Pot ser anar a votar, pot ser afiliar-se a un partit quan siguis gran, pot ser moltes coses, però que ara ja pot ser coses. Per exemple, pot ser implicar-se en els problemes de l'escola, pot ser implicar-se en els problemes de l'associació, d'alguna associació a la qual pertanys o apuntar-t'hi, pot ser saber què està passant al teu poble,
i el teu barri. Vol dir que política, fer política, és preocupar-se pels altres, per l'entorn. De fet,